Chuchubaya. Chuchubaya. Konnichiwa. Konnichiwa. Com esteu, gastronòmics? Benvinguts una vegada més al nostre canal. Avui, dia especial, dia emotiu, sopar romàntic amb la iaia. Com estàs, iaia? Bé, molt bé. Ha anat bé el dia avui? Molt bé. Sí? Estupendo. Amb què t'has decantat per venir a gravar avui? Perquè m'ho van dir Perquè on has anat avui al matí? al matí a la pelo. A posar-te guapa. A posar-me guapa. Estàs molt maca avui, per iaia. venir aquí, perquè sabia que havia de venir aquí a gravar. Perquè t'ha de veure molta gent. Depèn. Iaia, què portem avui? Què farem avui? Avui no farem res. Avui menjarem. No, menjar només. És el que se'ns dona millor. Ara que sí, que sí. Però és una cosa que no sé si m'agrada gaire, a mi aquesta cosa. I què és aquesta cosa? Sushi. Ai, sushi. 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 Que n'hi ha moltes classes. Us portem un provant sushi amb la iaia i portem dues classes diferents. La primera l'hem anat a buscar en càrrec, no us diré quin lloc perquè no ens han pagat res. I l'altra d'on és, iaia? Al súper. Del súper, tampoc direm quin súper, perquè... No. I res, anem per feina a provar les coses. Suposo que serà molt bo, tot això, eh? Bueno, ja ho veurem, eh? Bueno, hem de provar-ho. Va, anem per provar el primer plat. Iaia, primer plat, fideus. Què creus que porten aquests fideus? Ai, no sé, pollastre, deu portar, all tendre No vas mal encaminada, no vas mal i encaminada. fideus. Bueno, fideus ja és el plat I no sé principal. si són bolets o què són, això negre. Bolets? Bolets? Són bolets. Tenim el primer plat a taula, primer de molts, perquè provarem bastantes cosetes. Els fideus, iaia, els palillos, així. Veus els meus dits? Els teus dits, sí. Va, la tècnica la tens agafadeta, eh? Sí? Sí? Sí, però has de posar els palillos junts una mica separats, aguantant-se per la punta. Bueno, va, anem a ja està intentar bé. fer la valoració Si d'això. no, ho farem amb els dits. Ja No, està. tens la forquilla. Ara tinc la forquilla. Va, a veure, iaia, Ja? visualitzo com ho fas. Fort, aguanta fort aquí. Què? Hosti, no em pensava pas que sortís bé. No, molt bé, Ui! Xarrupa, iaia, xarrupa. Vaja, punyetes. Iaia, t'anà a sortir prou bé encara. Molt bé. Molt bo, Vale, iaia, quina és la primera valoració dels fideus? Siguem honestos, Vull dir, si no t'agrada, no t'agrada, si no està bo, no està bo, si és una merda, és una merda, si està bo, està bo. Són bons. Són bons. A mi els fideus. m'agraden. Sí? Sí. N'hi ha de millors, de pitjors. Home, jo d'aquesta classe no n'he vist mai, però els seus primers m'agraden. Iaia, tu no ho sé. Jo, quan menjo el primer plat, m'entra set. I ens hem descuidat abans d'obrir un blanc pescador per acompanyar aquest sushi, saps? Com Déu mana. I això té truco, el primer fora. Prou, Ara, iaia. prou, te l'acabaràs. Vi blanc? No. Jo per la iaia sempre estic preparat. I tenim aquí una ampolla de cava, què és això? No, en sèrio. Iaia, si sopem bé. I ben brut, aquest? No el podies rentar abans? Mira, ja està, pim-pam. A veure, porta la copa, serveixo, Això és la copa de xampany. No, però bueno, és igual, vam de la mateixa copa, ara farem un brindis. M'agradaria que em diguessis de tot el que anem provant un número, de l'1 al 10. Fideus. Fideus. Quin número li Posem-hi poses? un 3. Un 3? Sí. Bueno, és escàs un 3, iaia. Ah, sí? Clar, de l'1 al 10, Un 5. un 5, aprovat just. Vale. Però bueno, un 5, cinc, està bé. Un 5, va, anem pel següent plat. Anem pel sushi, direm el sushi bo. Perquè ens ha costat un ull de la cara, llavors és el sushi bo, en teoria. Comencem per què ha costat, no sé què és. Iaia, te'l poso jo al plat o el vols intentar posar tu? Te'l poso, sí? Sí, que sí. Va, doncs facilitem les Serà bo, coses a la això? iaia, no li fem passar vergonya. Això, què creus que és, iaia? No ho sé. T'ho dic? L'arròs. No. Bé, arròs sí, arròs porta, iaia, arròs Sí? porta. Això blanc és Molt bé. arròs. Ara l'altre Això no blanc sé. és arròs. Això és arròs per fora, bueno, és un maqui de tota la vida. I per dins, llagostí arrebossat, perdoneu, companys, llagostí arrebossat, un trosset del bocat i a sobre
No sé si es pot apreciar el vídeo, suposo que sí. Porta caviar de salmó. Posem la salsa de soja, important. No, jo no vull pas d'això de salsa, No, salsa de soja? No. Però ja, directe a la boca. Tot sencer. Tot sencer? Tot sencer. Què dius ara? Tot sencer a la boca. I si m'escanyo què? Està bé. Un dos. Està bé, Està molt bo, Veu tranquil·la, no pateixis. Què en penses d'aquest? Número després, número al final. Tu primer em dius la teva opinió i al final el número. És bo. No m'ho pensava pas. Un paladar com el teu? No m'ho pensava pas trobar tan bo. No, perquè no m'havia menjat. I volem saber la teva nota. Un 8. Un 8? Un 8. Un 8, això? Sí, un 8. Anem pel següent. Iaia, això. Quin és? Aquest és diferent de Te'l l'altre, poso? no? Sí. Però encara l'enxufaré. Encara me'l xafaràs, ja ho veig. Posaré aquest, que sembla que s'ha separat bé. Té. Va, posa. Vale, això no sé què porta per dins, perquè en el full no m'ho posa i aquí només veig salmó per sobre, que el salmó té una pintassa. Anem a provar-lo, iaia. Ui, això té alvocat i cogombre, Ja t'ho dic ara. Prova, iaia. Tot dins, Directe. Ui, crec que abans has tingut sort, Sí, llavors he tingut molta sort, però ara... No? Ja passant aquest. Està bo, aquest. No, per mi no. Què et sembla, el salmó? No? És bastant bo com l'altre. Volem una nota global. Què li poses al global, iaia? Posem un 3. Un 3? Sí? Està bé? Un 3? No, per mi perfecte, iaia. Iaia, et fa bona pinta aquest o no? No sé. No, doncs te'l menjaràs igual. No, anem per aquest ara. Aquest és bo, Ja veuràs que és bo, aquest, Sí, ja, això ho per dir-ho tu. Que sí que és bo, aquest, home. Què hi ha dintre? No ho facis dir, iaia, perquè ara mateix... Hòstia, no sé pas què collons és, això. Puta, l'he fet bé, Directe cap dins, abans que caigui. No crec que sigui tan dolent. És bo, iaia. No és dolent, Porta pinya. però no sé què porta. Pinya, el dolç, aquest. Bueno, iaia, un 0, un 1... Un 2. Un 2. Un 2. Anem pel següent, va. Això és bo, iaia, ja veuràs com sí. No, ja me l'he menjat aquest. No, aquest no ens l'hem menjat Que sí. encara. Que no? Tonyina amb alvocat i el de sobre és un toc... No diré de què, perquè si no la iaia no se'l menja. Va, iaia, cap dins. Espera. Pots agafar-lo? És una màquina, aquesta dona, tio. Jo crec que el primer dia mai em vaig agafar tantes. Està bo, aquest, iaia, està bo. Bueno. No en vull cap més aquí, Queda un. Aquest és bo. La tonyina, fresqueta, es nota, bona. Iaia, nota de la tonyina amb alvocat i un toquet de picant per sobre. Quina nota li poses? Un 1. Un 1? No, però aquell ha escardat una cara de fàstic de campionat. I aquest has dit, bueno... Bueno, en fi, és igual. Un 1, no has dit? Un 1. Un 1. És igual. Number 1, tu. Següent. Aquest, iaia, ja et dic jo que també porta tonyina, però el de sobre no sé què és. Sí, i el de dintre què hi ha? Tonyina? El sushi és un món espectacular, iaia. I prou, D'aquells no en vull pas, Que aquests estan boníssims. No. Una altra cosa no, però agafar-los, no sé com collons se'n surt d'agafar-los. Guanya. Va. No és bo, aquest també. És que no pas que allà sí. El sushi bo ja el tindríem. Ja està, fora. Anem per les gioses. Gioses cares, gioses barates. Comencem per les cares. No, les barates primer. Iaia. Barates. Ai, això tinc de menjar, Us faré un resum molt ràpid. És una pasta feta, es doblega, es fregeix. Això per dins pot ser vegetal, de carn... Les nostres no sé de què són, la veritat. Ara ho sabrem. Deixa de jugar amb el menjar, hòstia. Fot-li. No. No? No. No. No? No. Té un toc de carn, No ho sé. però la veritat és que No. és un suspens, no arriba a l'aprovada, jo diria. Ja que li poses un 1, també un 2. Un 0. Un 0. Bueno, tenim el primer 0 de la nit, companys. Anem a provar la bona. Ja et poso la bona.
Tu pensa que pitjor que això no hi ha res. Ara iaia vas a millor. La iaia ja s'ha agafat la forquilla. Ja està. No, perquè No? això ve. Ah, Ai, vols dir que serà bo això? sí que és bo. Ei, Pito, ja ho tinc, Fot-li. Boníssim, Millor que aquest està. Sí, Aquest està bo, aquest està bo. aquest és dolç. No és dolç, però la salsa. Bueno, però la salsa, pel que sigui, té un punt de dolç. S'ha de dir, Vull dir, el primer ha fet una queixalada i l'ha tirat. Aquest se'l segueix menjant. Per tant, És bo. es nota el No, canvi. és Es diferent. nota el canvi. Aquesta dolçor que té és bona. Volem saber la nota. Un 6. Un 6, bueno. Au. Els últims de la nit. Després d'això, s'acaba tot. Tenim els maquis i el sashimi del súper. Tenim el de salmó, aquest d'aquí que és No sé de què és. pollastre amb ceba fregida. Després, el sashimi de llagostí, que aquell llagostí fa que està mort 2 setmanes, crec. Però bueno. Després tenim aquí l'alga, algamari. Algamari? Quin és això No. d'algamari? És que hi ha un nom que s'assembla a aquest, però no me'n recordo i m'ha sortit així. Vale, Ja tenim està bé. aquest amb pota de cranc, albocat No i toquis cogombre. amb els dits. No he tocat en cap moment, iaia, no he tocat en cap moment. L'últim crec que és pota de cranc amb llagostí així talladet fi. Sí, ja ho ha I dit la mare, ja ho ha dit la teva per mare. sobre porta les mateixes boletes que abans picants i porta també albocat i cogombre, no? Sí, albocat i cogombre. Anem per aquest primer. Hòstia, que em patina, Ai, va. No sé si serà gaire bo, Anem, si ho agafo. No, patina. L'has d'agafar bé. No, bé. hòstia, l'estàs destrossant. De costat, ara ja el tens? Ja el tens fort? Forta! Vale, cap dins. Es nota el cogombre? Si porta llagostí i pota de cranc, l'únic que he notat jo és el cogombre. Iaia, opinió personal. No és pas dolent. A tu el cogombre t'agrada? Sí. Doncs el sushi està bo. Volem saber la nota, iaia, Ostres, d'aquest maqui. té un 4? No. 4. Jo per mi està suspès. Però bueno, volem saber la teva opinió. La teva humil Un opinió. 4 o un 3? Un 4. Quatre, Bueno, jo prefereixo un 3. Doncs posa un 3, va. Un 3, vale. La iaia li posa un 3 a aquest. Anem pel següent. Encara més? Agafarem el de l'alganari, o mari, o com es digui. Ara mateix no en tenim ni idea. Iaia, aquest porta... A tu t'agrada la pota de cranc? Sí, però... Bueno, pota de cranc, vols dir el que li va? bocat, cogombre, i això que és... Això és alga. Això és com un colorant que li posen i ja està. A veure. Va. I la teva mare no en menjarà cap? Sí, mira, un 50-50. Com es preocupa la iaia per la seva filla. L'agafes i... Calla! És que és una màquina, jo no ho entenc. Va, cap dins. He de menjar sushi. Valoració, iaia. Sembla que hagi de donar una resposta d'1.000.000 d'euros. Va, posem-hi un 2, home. Bueno, Ja prou. mira, jo mentre el suspengui... Anem a provar el sashimi de llagostí. I què hi va a sota? Arròs? Arròs i llagostí. Ah. Fàcil, aquest, iaia? Cada senyora m'ha dit, diu, aquest ja t'agradarà, perquè ja... En el súper? La senyora que ho ha comprat. La mama. Anem a Veus? provar. Veus? Això va així, va suelto. Hòstia, però com l'has agafat, suelt? Coita, A mi se m'ha- todo junto. A mi se m'ha trencat, tio. Home, que bé. És arròs amb un llagostí. S'ha de dir, El sashimi de llagostí està molt bo. No aquest. Aquest està bo, però un llagostí d'alta qualitat estaria boníssim, això. Ara, tu aquest la proves, no? Aquest està bé. Està bé, Bueno, abans un bé li has posat un 3, iaia. Abans ha dit, està bé, està molt bé. Nota, un 3. Però, nota, iaia, nota. Altra vegada, Mira, et queda posar 2 notes. Aquest, com que me l'he trobat més bo, he posat un 9. M'ha pogut. Talla aquí. Iaia, anem pel penúltim. Tenim Ai, el maqui de salmó. Va, iaia, no para de riure. Tenim el maqui de salmó, arròs amb un tallet de salmó al mig i a fora l'alga. gràcies, ja és l'últim. El penúltim. Encara no, no serà l'últim, encara. Penúltim. Espera't, no sé si ho agafarem. Ara. S'ha acordat. Com si no hi hagués un demà, Estic pixant. Volem saber nota del maqui amb salmó.
Ara aquest... Vale, deixem estar la nota. Aquest li posem suficient. Iaia, l'últim. És el que porta... Porta verd. No, iaia, no, prou lotes no. És el que porta que t'he dit ceba caramelitzada. Aquest segur que és bo. Va, iaia. Va, vinga, ja em s'ho agafo bé. Guaita, ja ho tinc. Ja acabó. Colla, va, iaia, directe. Mira, ho vaig menjant, a poc a poc. Ai. Vale, iaia. Què passa? Va. Deixem-nos estar de punts, de puntuacions I i d'hòsties en vinagre. Vale. Què t'ha semblat el sopar? Molt bé. Malament? Molt bé? Molt bé, sí, molt bé. Iaia, no em pots dir molt bé i després haver suspès tot menys 3 o 4 sushis. No, Tu has sopat bé? Has sopat bé? Jo sí. Has sopat bé? Repetiries un sopar com aquest? No. Doncs iaia, no t'ho has passat bé. Sí, per això... Però ocasionalment. No era el meu plat, això. No és el teu. No era el meu. El més important, ha estat bé. Sí, molt bé. M'has fet companyia a mi. Hem tret un vídeo endavant que ningú s'ho esperava. Doncs ja està. Ningú s'ho esperava. N'hi ha prou. Fem un brindis i despedim, no? Vale. Tens la copa plena? Te l'empleno. Te l'empleno, no pateixis. Prou. I fins aquí el vídeo d'avui, companys. Merci per acompanyar-nos en aquest nou vídeo. Però m'agrada. I subscriviu-vos i recordeu sempre, companys, us portem al cor i a la panxa també, home. Iaia, Gràcies. ens veiem aviat. Fins una altra. Me pot quedar un nou, un llagostí del Mercadona. Està ben que